Fòrum Social Català és el fill del Fòrum Social Mundial. I això crec que sempre és important recordar-ho perquè explica l'essència del Fòrum Social Català. El Fòrum Social Mundial va néixer el 2001, si recordeu, a Porto Alegre, com una resposta al neoliberalisme extrem que estava creant sempre més desigualtat, més pobresa, mentre que la gent rica feia més rica. Aquest Fòrum Social Mundial va ser un moment de gran difusió perquè 100.000 persones se trobaven cada any per poder expressar el seu rebuig del sistema capitalista i del neoliberalisme. La idea és de poder reunir les forces a nivell local perquè conjuntament podem lluitar contra aquesta dictadura del sistema. Aquí es poden crear sinergies, es pot crear complementarietat, cridar a la ciutadania que vingui aquests 3 dies a trobar-se amb els molts projectes que es donen a Catalunya. Què passarà aquests 3 dies? El Fòrum Social Català comença demà, dia 11, a les 6. Començarem amb una presentació del Fòrum Social Català a càrrec de la Gabriela Serra i després l'Ada Colau, que tothom coneixeu també, presentarà la relació local global, que d'una certa manera és l'essència del Fòrum Social Mundial, del Fòrum Social Català. Significa que avui en dia no es pot concebre una acció transformadora si no té en compte la dual dimensió local i global. I crec que la crisi que ens atenalla des de l'any 2008 és una crisi excepcionalment dura com perquè ens preocupem de buscar. I sobretot, no només perquè és dura, sinó perquè aquells que ens han de sortir de la crisi ens han de fer sortir, són aquells que ens hi han posat, amb la qual és evident que així no farem res. Jo penso que és escandalós que la crisi es detectés públicament a partir del 15 de setembre del 2008, que és el dia en què va declarar fallida la banca Lehman Brothers, que va ser un esclat tan gran de suspensions de pagaments al seu voltant, que es considera simbòlicament el primer dia de la crisi, i que aquest desastre de banca Lehman Brothers tingués un director per Espanya i Portugal que es digués Luis de Guindos, que és el que ara suposadament ens ha de resoldre els problemes operants. Això és un escàndol, no canvia res, ni hi ha voluntat de canviar res. I per tant el que és evident és que hem d'intentar que la població d'una o altra forma treballi en contra. I ho farà, això crec que segurament els companys ho explicaran amb més calma, jo diria amb 3 vies diferents. Si heu mirat el contingut de la jornada de debats i de tallers, veureu que hi ha 3 orientacions diferents. Una, molt important, i el títol d'entusiasme, desobediència. Hem de desobeir en aquest sistema. És un sistema il·legítim i per tant no es pot obligar. Desobediències, protestes de tota mena, és evident. Però el segon i tercer grup de seminaris són de construcció. Una persona com jo pot trobar de sobte que el Fòrum Social Català és el millor espai possible per fer construcció d'un nou món. Doncs precisament per això, perquè és un espai inclusiu, és un espai alternatiu, un espai que posa força i èmfasi en l'altre, és a dir, un espai que no vol l'únic discurs impositiu, sinó que vol un espai d'ordre creatiu. Per les persones que estem inspirades pel 15M, per les persones que estem inspirades pels moviments pacifistes, feminista, ecologista, de gran creativitat i de gran imaginació, el Fòrum Social Català és un espai natural per vehicular els nostres desitjos polítics. La dimensió política dels ciutadans, de les edats que siguin, ha de trobar en el Fòrum Social Català i en el Fòrum Social Mundial el seu espai natural de la construcció. Les institucions, jo soc una dissident de l'actual sistema d'organització política i de representació democràtica, soc una clara dissident i per tant vull aportar el testimoni que el Fòrum Social per mi és l'espai estimulant de la construcció col·lectiva i col·laborativa. Jo crec que hem fet un gran esforç els organitzadors i les entitats de proposar tallers molt adequats i molt ajustats als sentiments i necessitats de la gent. No són tallers especulatius. Les auditories ciutadanes del Delta, entre altres, per exemple, és una eina que té un potencial brutal. La proposta de multireferèndum. És a dir, ja veureu veritablement propostes molt concretes, desenvolupades, que l'únic que necessiten és que sumi la ciutadania. Per tant, si el fòrum aconsegueix enllaçar amb aquesta ciutadania que fa la pràctica de qualitat democràtica, de radicalitat democràtica, jo crec que això puja molt al llistó i realment fa de lobby ciutadà, de contrapoder. Posar en crisi les actuals institucions,
demostrar que n'hi ha d'altres i les actuals mirar com ocupar-les i recuperar-les o dignificar-les. Per tant, jo penso que hi ha una transversalitat de propostes. El Fòrum Social no és paranoic, és inclusiu. És l'espai de les confiances, de les transparències, de demostrar-se com són. Encara que no se'ns veu, i a la premsa sortim molt poc, però ja som una realitat. Xarxa d'Economia Solidària a Barcelona, el Parlament Ciutadà, som una realitat d'aquest altre món que ja volem, perquè ja ha començat. Quina és l'alternativa? I la meva resposta és una senzilla. Des del Fòrum Social no ho sabràs.